quan s'acaba sabent aquest acord, no, de governabilitat del Copate, que jo fins i tot combrego, pues, en el sentit que el Copate s'ha de despolititzar. Pues, d'entrada, quan veus un acord de governabilitat entre Esquerra, PSC i Junts, d'entrada podem estar contents, no? Perquè dir, pues, això serà la manera de despolititzar. Però quan acabes veient que al final, no, i el que t'arriba per totes les vies, que al final no hi ha una proposta programàtica per al Copate, sinó que el que hi ha és una proposta de repartiment, no, de responsabilitats al Copate, doncs, bueno, en l'Irem del Tebre, que som un partit local, no volem participar d'una fal·làcia, no, de governabilitat, de repartiment. I, per tant, en aquest cas, el que hem de fer és, si l'òrgan de gestió ambiental de les Terres de l'Ebre funciona com toca, doncs, endavant, no, que és el que volem. Si no funciona com toca, ha de haver algú que pugui fer oposició, i en aquest cas, per això, en l'Irem del Tebre, pues, defensant els interessos, també ho pot fer.